Qui no pot pensar un món millor? Qui no pot imaginar un món molt millor? Qui no pot pensar un món millor? Qui no pot imaginar un món molt millor? Des de Comissions Obreres hem convocat una vaga per a homes i dones d'aturades de 2 hores al matí i 2 hores a la vesprada. La bretxa salarial és una realitat que vivim fonamentalment les dones. De mitjana, una dona necessita treballar 2 hores, 1 minut i 36 segons més que un home per poder assolir el mateix sou que un home de la seva mateixa categoria. Aquestes aturades tenen el sentit de reclamar que la igualtat siga efectiva i real en les condicions laborals i retributives entre homes i dones. Al sector docent valencià, majoritàriament són les dones les que fan ús de reduccions de jornada per cura de fills i filles o de majors als seus càrrecs. Això també constitueix una bretxa salarial i les reduccions de jornada són femenines, majoritàriament, i això és el que hem de canviar per tal de que la corresponsabilitat entre homes i dones siga una realitat. Que mínim que el 8 de març els homes fem 2 hores de vaga, una vaga feminista amb protagonisme de les dones. Porque no hay conciliación sin corresponsabilidad. El día 8 de marzo haré huelga. El 8 de març jo faig vaga perquè és fonamental que caminem cap a la igualtat real entre homes i dones al món del treball i al conjunt de la societat. Per això, el proper 8 de març volem aturar el món. I volem dir ben alt i ben clar que sense nosaltres no n'hi ha futur. Jo recolzo la vaga feminista del 8 de març perquè considere que les reivindicacions de les companyes són justes i també considere que els homes ja és hora que ens impliquem en la mobilització cap a la igualtat. El 8 de març, les dones anem a la vaga general parcial per un món més just, un món igualitari. Perquè el futur es dona, la discriminació no té cabuda tampoc en el present dels homes. Per això faré jo vaga també. El 8 de marzo, todas y todos estamos convocados a la huelga. Por la igualdad real y contra los abusos del patriarcado, yo hago huelga el 8 de marzo. Yo haré huelga porque nos queremos vivas, libres y unidas. Des de Comissions Obreres estarem, junt a moltes altres organitzacions i col·lectius feministes, fent vaga al treball. Per tots i totes nosaltres, i pels que vindran, per a que puguen gaudir d'un món veritablement igualitari. Per això el 8 de març, atura't. Qui no pot imaginar un món molt millor?